A les petites dependències de l'Assemblea Nacional Catalana es treballava avui a tota màquina. Es feia recompte dels centenars de samarretes i gorres que demà estaran a la venda a les 6 paradetes que l'organització col·locarà al llarg del recorregut. Es verificaven estelades de lona i de roba alhora que es preparaven les acreditacions de premsa i d'organització i les de la capçalera. La presidenta Carme Forcadell no parava d'atendre entrevistes dels mitjans més diversos. Als matins de TV3, Forcadell ha sortit al pas dels últims intents de canviar el sentit de l'acte de demà. No em sembla correcte anar a una manifestació i dir que no és independentista quan tothom sap quin és l'objectiu. Per Forcadell, l'endemà de la manifestació, que es preveu massiva, quedarà clar que s'ha reforçat la idea que el poble català vol la independència i el president Mas haurà de moure fitxa. Si volem continuar sent catalans, hem de tenir un estat. Si no, desapareixem com a poble. Això el president Mas suposo que n'és conscient i nosaltres li demanarem que faci un gest en aquest sentit. Amb un 51% de la població a favor de la secessió, segons el CEO, Forcadell té clar el que cal dir a la resta. Que estem en una Europa sense fronteres, que no passa absolutament res, que no cal renunciar a res per ser català. Tot plegat va començar el 10 de març a Barcelona, on més de 7.000 persones van engegar l'Assemblea Nacional Catalana com un moviment per arrossegar la societat cap a l'estat propi. El juny, a Lleida, va ser el tret de sortida per a la marxa per a la independència, que ha desembocat en la manifestació de demà. En només 6 mesos, l'Assemblea Nacional Catalana ha aconseguit organitzar una manifestació per a la independència que es preveu tan històrica com les del 1976 i 77 per l'autonomia. Una manifestació que pels ciutadans tindrà el seu punt de sortida en aquesta cruïlla de la Gran Via amb el Passeig de Gràcia. Miquel Moreno, TV3, Barcelona.